Home, és clar, aquestes darreres hores han estat fresquetes, sobretot a punts de Menorca, avui temperatura molt continguda en aquest sector, a la resta no tant, però tot i això, pensam que aquestes pròximes hores tindrà continuïtat, sobretot cap a Menorca, aquesta temperatura fresca per a ser un mes de juliol, i esperam que aquesta pròxima nit i fins demà de matí, migdia, primeres hores del capvespre, tinguem el cel bastant gris, bastant tapat, hi ha possibilitat d'alguna precipitació. Demà, ni en el nord de Mallorca ni a Menorca, semblarà un dia d'estiu. Cap a les Pitiüses veurem bastantes més zones de sol i tindrem un dia molt semblant en el que han tingut avui. Hem entrat en matèria, primer de tot, en fotografies, que m'haureu fet arribar al correu electrònic, fotografia d'ahir, de la posta de sol, des de Ciutadella, amb aquestes pinzellades de núvols alts, sortir de sol, en aquest cas, des del Pont d'Inca, amb alguns núvols, i avui ha estat un dia gris, en conjunt cap a Menorca. Fins i tot ha arribat a plovisquetjar una miqueta en el sector de Maó, cap en el nord de Maó, concretament, poqueta cosa en general, però sí que ha fet quatre gotes en aquest sector. Pensam que aquests núvols, que també, per cert, s'han vist cap en el nord de Mallorca, era una imatge a l'anterior de Cala Ratjada, són Serra de Marina, estones amb més núvols, estones amb més sol, per exemple, des de Mura, en aquesta fotografia cap núvol ni un, sí que n'hi havia cap en el mitjorn, però pensam que han d'anar més. Sobretot cap en el nord de Mallorca, aquestes pròximes hores també s'ha de notar un increment dels núvols, i fins i tot no descartaríem que a nit mateix pogués arribar a fer qualque petita precipitació. Imatges també de la situació marítima, relativament tranquil·la, com a mínima dins les cales, contrast amb aquella fotografia de Leó, aquesta altra des de Sa Pobla, que comencen a arribar avui cap vespre, els núvols, com a mínim en el nord de Mallorca, d'on és aquesta fotografia espectacular. Imatges també d'Esportitxol, cap en el sector de Palma, avui cap vespre, tot i que hi havia alguns núvols, la temperatura era relativament agradable. L'aeroport ha tingut una màxima propera als 30 graus, i, evidentment, la situació a la mà, com a mínim a la primera línia de la costa, era relativament agradable, insistim, tot i aquests núvols que són el preludi d'aquest canvi de temps que esperam per aquestes pròximes hores. Temperatures d'avui, les màximes, també m'haurà costat trobar termòmetres fregant els 30 graus. A Sa Pobla, per exemple, a Mallorca, sí que les han tingut en els 30, però bàsicament ha estat un dels pocs observatoris que ha arribat en aquesta temperatura. La resta de temperatures mallorquines entre els 22 de Galilea, però això sí, està a 500 metres d'altura, i els 29 de Porreres. En el cas de Menorca, avui ha davallat respecte a les temperatures d'ahir, 24 en Mercadal tan sols, 24 també a Sant Climent, o 25, hi tenien temperatures de 25, 26 graus, fins i tot qualque valor proper als 27. Avui, res de tot això. Temperatura també més fresca cap en el nord d'Eivissa, ha davallat en conjunt cap en el nord aquesta temperatura, 25 a Sant Miquel tan sols, 26 a la Sabina, 27 a Sant Antoni, 27 també cap a Vila. Aquestes pròximes hores, pensant que tindrem el cel bastant més carregat, sobretot cap en el nord. Avui posarem la successió, en aquest cas del canal visible només, per veure aquesta massa nebulosa que podríem dir que té el seu inici, el seu punt d'inici, en el sector costaner de la costa catalana aproximadament, i a partir d'aquí s'estén en forma de bandera cap en el nord de les illes. A Eivissa i Formentera, amb un dia radiant, moltes estones de sol, i més núvols a Mallorca i Menorca. Aquesta fotografia darrera hora mostra clarament la posició dels núvols. Què ha de passar aquestes pròximes hores? Bé, en principi hi ha un anticicló a l'Atlàntic que ocupa bona part del panorama, hi ha aquella baixa que ja anunciàvem ahir que se reforçaria en el sector d'Itàlia aproximadament, i pensam que se crearà un passadís de vent de component nord en tot el sector de les illes, especialment a punts de Menorca i del nord de Mallorca, que vent de component nord farà davallar la temperatura. Pensant que gràcies a la presència d'aquell sector de baixes pressions cap a Itàlia, també se mantindrà aquella bandera de núvols que vos hem mostrat en el Meteosat, afectant sobretot Mallorca i Menorca. A nit, fins demà a migdia i sobretot primeres hores del capvespre, és possible que fins i tot arribi a fer qualque petita precipitació. Així ho simbolitzam en el mapa previst per demà de matí, dia més aviat gris o com a mínim carregat de bastant de núvols, a la meitat nord de Mallorca sobretot, punts de Menorca, no es descartarien que s'arribara a formar qualque petita precipitació, insistim, tot serien coses bastant puntuals, són preferentment coses que passarien a la meitat nord de les illes, no vol dir que no pugui ploure a sectors del mitjorn de Mallorca, però en principi és més possible que ho faci cap al nord. No plourà cap a les Pitiüses, sol, qualque núvol cap a Eivissa, però en principi poc important. Aquesta pròxima nit i també demà de matí a primera hora l'ambient serà fresquet per ser un mes de juliol. Demà cap vespre, les temperatures màximes en principi cap a les Pitiüses no canvien, amb moltes estones de sol, vent fins i tot de direcció variable,
I el vent començarà a girar a ponent, tot i que hauria bufat a primera hora del component nord, girarà a ponent tant a Mallorca com a Menorca, i pensant que amb aquest gir del vent a ponent farà més net de núvol, se veuran moltes més estones de sol, podria quedar qualque núvol d'evolució a l'interior de Mallorca ja sense precipitació demà cap vespre, i costarà que se'n vagin els núvols del sector de Menorca. Demà, en principi, demà cap vespre, també cap a Menorca, ja no hi hauria de ploure. Situació marítima marcada per aquest vent de component nord, sobretot en el quadrant de Menorca, força 3 a 5, seria més amestralat, però tot i això de component nord també al sector de les Pitiures. Variable cap en el quadrant de Cabrera, llevant de Mallorca. Hi hauria radals de forta maror. La situació marítima no serà precisament tranquil·la, sobretot a la costa nord de Menorca, tampoc a la tramuntana de Mallorca. Divendres comença a millorar el temps, en aquest sentit esperam una pujada de la temperatura, sobretot de les màximes, les mínimes encara se quedarien bastant baixes, i seria un dia marcat per la presència de bastant de núvols. Dissabte ja moltes més estones de sol, a tot arreu pujaria la temperatura, no ho faria de manera bastant clara, però sí que ja esperaríem algunes màximes properes en els 32 graus, i cap a l'interior de Mallorca, com que encara quedarien restes d'aire fred a les capes més altes, és possible que se formi qualque petita nivolada d'evolució, que en principi no hauria de passar d'aquí. Mateixa situació per diumenge, núvols d'evolució just a l'interior de Mallorca i en principi sense precipitacions. Per tant, el cap de setmana sí que esperam que en conjunt sigui assolellat, tret de cap a l'interior de Mallorca, que se poden formar alguns núvols d'evolució. Però atenció al canvi de temps aquesta pròxima nit, sobretot demà de matí, perquè en principi cap en el nord de les illes, més núvols, ambient fresquet per a Sant Julià al Vall. Costarà que sembli que sigui un dia d'estiu. Que ho deixem, bona nit.